Benvingudes i benvinguts a Com la nit i el dia on tour. Aquesta setmana, programa dedicat a l'embotada a la Festa del Vi Novell de Tarragona. Parlarem amb els seus organitzadors, parlarem amb els protagonistes d'algunes de les activitats. I és que aquesta embotada ha buscat sobretot vincular el món del vi amb altres mons, per exemple, la il·lustració. Per això tindrem amb nosaltres el gran Edu Polo i dibuixarem una estoneta amb ell. També tindrem l'agenda cultural i les recomanacions literàries del Xavier Rull. Ja ho sabeu, programa dedicat a l'embotada. Doncs comencem aquest Com la nit i el dia dedicat a l'embotada i ho fem amb un dels actes previs que marquen l'agenda, la programació d'aquesta Fira del Vi Novell de Tarragona. Per això parlarem amb la Hele, que és una de les organitzadores d'aquesta embotada. Hele, què tal? Molt bé, molt contenta i amb moltes ganes de començar ja l'embotada extra, gama extra aquest any. Exacte, perquè és una embotada que enguany l'heu perllongat amb aquests actes previs. Sí que l'any passat fèieu alguna coseta, però aquest any heu tirat la casa per la finestra, eh? Totalment. Aquesta setmana fem embotada tota la setmana. O sigui, que no sigui dit que no portem vi novell a Tarragona, o sigui, aquesta setmana és festa major. I a més, heu buscat molt vinculacions amb altres mons, que el vi sempre ens agrada molt maridar-ho amb moltes coses. Jo crec que estem maridant per sobre les nostres possibilitats. El pròxim és maridar vi amb, jo què sé, amb PortAventura, per exemple, així com a proposta. No, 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 aquí no, per aquí no passaríem. No, tenim unes ètiques i unes històries aquí a Santa Teca que crec que aquí no passaríem. Però sí, sí, hem intentat buscar sinergies amb altres associacions de Tarragona, com és, per exemple, el Festival de Cinema Internacional de Rec, o avui fem una activitat l'Associació de la Llengua Catalana, PELEC. Sí, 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 exacte, perquè tu ja domines més... Amb la lliçó presa. Doncs això, no, però bàsicament això, que hem intentat buscar sinergies amb altres associacions de Tarragona per fer una mica de match amb el vi novell. Molt bé, molt bé. Doncs molta sort en aquesta embotada, estarem molt pendents de tots aquests actes durant aquesta setmana. La temàtica ja sabeu que és vi, per això volem parlar també amb algun dels protagonistes, que no són altres que els cellers que participen d'aquesta embotada. Per exemple, tenim amb nosaltres a l'Alba. A l'Alba. Hola, Alba, què tal? Molt bé, aquí estem. L'Alba, que és del celler convidat avui en aquesta activitat. Alba, explica'm una mica el tret diferencial del vostre celler. Què podem trobar en els vostres vins? El celler Constelats és un celler al Priorat, és un celler de vins naturals, de molt poca producció, i que va néixer el projecte el 2019. Què diferencial? Un vi natural és un vi de mínima intervenció i la nostra filosofia és fer uns vins íntegres, simples simple i purs, és a dir, íntegre, treballem amb totes les parts del raïm, la rapa, la pell i el que és la polpa. Després, que sigui pur, no fiquem ni traiem res, llavors volem que sigui la màxima expressió del que és la vinya i el terroir. I finalment és simple, és un vi fàcil, fresc, però no vol dir que no sigui complet, té molts matisos, però la nostra filosofia a l'hora de fer els vins és aquesta. I vins una mica molt xulos i molt complets, però una mica raros, perquè això és un vi? Sí, mira, és un vi blanc, val? Però normalment el blanc no està mai en contacte amb les pells. Aquest està en contacte i quan està en contacte es diu que és un brisat. Però quan ja porta bastant més temps que no unes simples hores, arriba amb aquesta tonalitat, és un brisat que es passa a dir ja orange. Aquest ha estat dues setmanes amb la pell. I aquest to taronjat és el que li dona el nom d'Orange. Escolta, el puc provar? Què hauria de notar? Allò, quines textures i quines històries? Prou, eh? No és el típic blanc afruitat, et trobaràs, perquè com... Sí, no és tan... és més secot, no? Sí, veus, com us dic, treballem amb totes les parts del raïm. Llavors, el que és la part de la rapa porta una part més vegetal, més d'espècies, més mineral. Llavors, és una mica més complex.
Em quedo amb la copa que m'ha agradat bastant. Aniré provant-lo a veure si vaig trobant aquests matisos. I anem a parlar ja per últim amb el protagonista, un dels protagonistes d'aquest acte previ de l'embotada, perquè avui és un acte dedicat al vi, però també a la poesia grega, a la poesia grega, i per això tenim amb nosaltres el Pau, que el tenim aquí preparant-lo, anem a buscar, que és tot un expert en la Ilíada, l'Odissea, Homer, bueno, és un crac amb el tema de la literatura de l'antiga Grècia. Anem a buscar-lo, mira, el tenim aquí. Pau, què dius? Aquí preparant-te l'acte, eh? Sí, exacte, acabant de posar en ordre les idees. Escolta'm, a mi m'han dit maridar vi amb poesia grega. Com heu fet això? Què farem aquí exactament? Doncs, bé, de fet és poesia llatina. Perdona. Vaja, ja ho hem dit malament. Perdona que em faci el repel·lent. No passa res. Però en tot cas del que es tracta és de veure que això del vi, doncs bé, ja ho sabem, que no és una cosa nova, però que en tot cas la gent parla sobre el vi i fa poesia sobre el vi i canta el vi, i no només el vi, sinó el cep també, i les vinyes, des de fa doncs, com a mínim 2.000 anys, que és de quan és aquest llibre, és el temps de Virgili. Virgili, que entenc que dedicava la seva obra a molts temes, i un d'aquests era això, el món del vi, i Bacus en concret. Parla molt d'aquesta figura de Bacus, que el tenim una mica... potser la idea que tenim la majoria de Bacus és d'una divinitat hedonista, allò, no? O com ens l'hem d'imaginar? Sí, és una mica més complex que això. És veritat que el camp d'acció de Bacus o de Dionís és com a molt limitat, perquè és el vi, bàsicament, i sí, és fàcil no prendre-se'l gaire en sèrio, però també és veritat que és la divinitat protectora del teatre, també, per exemple, perquè el teatre va començar com un ritual que es feia a l'antiga Atenes en honor de Dionís. És a dir, que té tota una dimensió, això suposo que passa en general amb el vi mateix, no? Que d'entrada sembla que sigui una cosa de, no sé, doncs, o molt quotidiana o de borratxos, o les dues coses, i en aquest punt ja és preocupant, però que després té tota una dimensió cultural que moltes vegades doncs, potser no hi parem prou atenció, i crec que és una mica com funciona. I diràs que també el món de la faràndula també li escau un déu que a la vegada també sigui divinitat del vi, perquè a la gent del món de l'actorio li va la marxa, podríem dir. Això diuen, jo no opinaré. Tu no t'hi fiques. Escolta, ja per acabar, podem fer un tastet, mai millor dit, del que ens oferiràs avui, d'aquests poemes de Virgili. Res, el Pau en recita uns poemes aquí, jo li vaig fotent el vi aquest que ens han donat, així em poso en situació, i et posaré el micro i m'acomodo, vale? Doncs començo pel començament, que és la invocació justament a Bacus. Diu, ara Bacus et canto a tu, i les abredes salvatges, i la nissaga dels olivers que tarden a créixer. Vine, pare dels cups, que aquí dels teus dons tota cosa n'és plena, el camp, carregat de fulles de set tardorenques, floreix, i la verema omple els cups de bromera. Vine, pare dels cups, vine aquí, arrenca't les botes, i amara't amb mi de most nou les cames descalces i nues. Carai, Pau, no sé si ha sigut el vi o què, però m'ha emocionat, Una mica síndrome de Stendhal, quasi. Deu ser el vi. Doncs, Pau, a la teva salut, un acte fantàstic, aquesta que ens ha preparat l'embotada maridant, doncs ja ho veieu, la poesia llatina amb el món del vi, i és que el vi, doncs, com bé ens han explicat, marida moltíssimes coses. Nosaltres no deixarem de parlar de l'embotada en aquest programa, però abans fem una parada a les recomanacions literàries que ens porta el Xavier Rull. Hola, em dic Xavier Rull i avui us parlaré d'unes quantes novel·les distòpiques i futuristes en català, que és una cosa que agrada moltíssim al jovent i que en català n'hi ha hagut històricament poc, però ara últimament se n'estan fent molt. Aquí els teniu. Primer tenim la saga Escorda, aquí tenim el volum 4, a contracop, amb una imatge precisament pintada per una persona d'aquí a Tarragona. Després tenim el volum 7, que acaba de sortir, Quan la sang crema, on s'explica doncs, molta psicologia dels personatges que surten en aquesta saga al llarg dels diversos volums. I finalment us parlaré de Speechful. Speechful és una distopia, una cosa que està molt de moda entre el jovent i que us deixarà enganxats des del primer moment. Bé, la primera recomanació és el volum 4 de la saga Escordat. La saga Escordat està ambientada al segle XXVII, la humanitat ja ha sortit de la Terra, ha anat a colonitzar tot el sistema solar, perquè no sé cap,
I ens trobem en una situació en què el govern és corrupte, és ineficient, els militars són colpistes i corruptes, i al final qui governa? Les màfies, els clans. Llavors hi ha gent que fa de fora lleis, que fan viatges difícils per l'espai, entre els quals hi ha els herois d'aquesta saga. És una història de superació personal. Cada personatge de la saga porta una motxilla al darrere i ha de superar tots els problemes en què es troba lluitant contra màfies, però també els problemes personals. I això dona molta força narrativa a aquesta saga. I aquí teniu el volum 7 de la saga Skordat, Quan la sang crema, que acaba de sortir. Aquest volum reflecteix també totes les aventures espacials, una mica d'humor, l'acció, però també té molt de missatge. Hi ha un missatge clarament antimasclista, un missatge antiassetjament, hi ha un missatge anticorrupció política que està amagat per dins del text. I això és ideal precisament per al jovent. La gent jove, quan llegeix això, s'ho passa bé, perquè són aventuretes i són herois, però també se li va donar un missatge de superació, d'afrontar la realitat, de superar les dificultats, d'enfrontar-se a les situacions injustes. Tot això està per dins de la història, per tant, és ideal per a la gent jove. I finalment, us parlaré de Speech Tool, una distopia tal com s'entén avui dia la distopia. La distopia és normalment un futur molt proper, amb un règim totalitari, en què hi ha gent jove que no vol posar-se en política, però acaba posant-se en política per resoldre la situació, situacions injustes. Especialment ho fan noies, com és el cas d'aquesta protagonista. En aquest cas, Speech Tool parla d'una Europa d'aquí 30 o 40 anys i descriu una situació distòpica realment dura, perquè hi ha molta mentida, i la política és un engany, no? Llavors la gent jove arriba un moment que es revela. Això, que està molt de moda entre el jovent, us agrada moltíssim aquesta mena d'històries, tipus Divergent, tipus Els Jocs de la Fam, va per aquí, però només vull fer una petita reflexió. Jo vaig llegir aquest llibre abans de la guerra d'Ucraïna, i explica que hi ha una guerra entre Rússia i Ucraïna. I jo em vaig quedar parat. Però com ho sabia això l'autor? Perquè l'autor és un gran expert en història de la humanitat. I llavors la pregunta que em vaig fer és, si va encertar això, l'escenari fumut que ens descriu serà realitat d'aquí 20 o 30 anys? Només un últim apunt. Ara hi ha moltes pseudoteràpies que substitueixen la psicologia. Aquí no hi ha cap pseudoteràpia. Aquí utilitzen la intel·ligència artificial per enganyar la humanitat. Però que bonica, que preciosa i que espectacular que és la Catedral de Tarragona. Cada vegada que passem per aquí no podem evitar venir a fer-li una visita. Preciosa com preciosa és l'agenda cultural que us portem, perquè després d'aquestes recomanacions literàries només podem arrodonir-ho amb l'agenda cultural i comencem a Vilaseca amb el FICBI, el festival de curtmetratges que doncs, tornarà a omplir el celler de curs de totes les temàtiques possibles, amb 11 sessions, activitats paral·leles com l'In Situ, un clàssic ja d'aquest FITBI, i a més també altres propostes paral·leles de noves d'enguany. Així que si teniu ganes de cinema, passeu per Vilaseca fins al 17 de novembre. La següent parada és a la Trono Magatzem. No us aneu a la Trono Metropol perquè allò està empantanegat. La Trono ens porta Tenors, un espectacle de la CIA Illuminati, que està inspirat una mica amb el tricicle, una mica rotllo tricicle, si us mola aquest estil. Aquesta és la vostra obra, una funció xulíssima, una comèdia hilarant, amb música i que té absolutament molt bona pinta. Següent parada, Altafulla. Altafulla, que ens porta a l'Altafulles a l'Era del Senyor el dissabte a les 8 del vespre. Un certamen doncs, que omple els carrers d'Altafulla de jazz, com bé diu el nom, i en aquest cas ens porta estàndards, boleros i balades de la mà del trio que formen Josep Maria Domènech, Raimon Corbella i David Miret. Així que si sou dels que us mola el jazz, ja sabeu que heu de fer parada a Altafulla. Anem acabant ja amb el torneig de Padel Slam, que tindrà lloc a Torredembarra. Anem a moure una mica el cos, concretament a l'Apolo Club Esportiu.
des d'aquest diumenge fins al 17 de novembre. Un torneig que portarà alguns dels noms més consagrats d'aquí de Catalunya a Torredembarra. Les inscripcions ja estan tancades, però si us agrada el pàdel, doncs ja sabeu on podeu anar per gaudir de partits fantàstics. Penúltima parada, tornem a Tarragona amb el Refugi Sonor Fest, que s'estrena aquesta primera edició del Refugi Sonor Fest en un espai fantàstic com és l'antiga presó, un espai que s'està reivindicant com un pol cultural tremendo d'aquí de la ciutat de Tarragona i que doncs, ens portarà a concerts d'artistes emergents com Wilco, Castora Hertz o The Gardener. I ja per últim, darrera parada, també un clàssic, el Guant, que està d'aniversari perquè fa 20 anys, 20 anyassos, portant els millors titelles a Valls i a més enguany sortint del teatre principal, explorant altres espais com per exemple a la plaça Català Roca, al costat del circ, al costat del Museu Casteller, la Circoteca o l'espai Robert Gerhard. Així que ja ho sabeu, també fins al diumenge a Valls podeu gaudir de les millors titelles. Feta l'agenda cultural, nosaltres volem continuar parlant de l'embotada perquè és un acte que, sens dubte, marca l'agenda cultural, l'agenda gastronòmica, podríem dir, d'aquí de Tarragona. És per això que ens volem acostar a un lloc que tenim justament aquí al costat, que em sembla que hi trobarem una persona que enguany s'ha vinculat a l'embotada per primera vegada i és una vinculació una mica fora de lo comú perquè aquí el tenim, a l'Edu Polo. Diràs, vi, Edu Polo, il·lustració. Edu, què tal? Bona tarda. Què tal? Com va? Molt bé. Venim a parlar de l'embotada, però et veig fent aquí una mica de feina. Això no, pinta de vi no, no té, eh? No, no és exactament vi. Això estem enganxes enllestint un projecte, un conte que tenim entre mans, la segona edició dels poemes bestials, que ara és amb els gegants. Així que estàvem aquí acabant de retocar els últims retocs abans d'enviar el conte a impremta. Molt bé, té bona pinta. Et fa res que m'assegui? I parlem una mica d'això de l'embotada. Què tal això de vincular la il·lustració amb el vi? Tens experiència prèvia amb el món del vi o mai has maridat aquests dos mons? Tinc experiència prèvia. A nivell d'il·lustració he fet alguna coseta. No és un camp que hagi treballat molt, però és un camp que li trobo molt de suc. Més estant en terra de vi com estem, pues, la veritat és que és un tema que el tinc pendent d'explotar i m'agradaria, sí, sí. Explica'm una mica què faràs en aquesta embotada exactament, quin és el teu propòsit allà a la plaça del Rei? Jo estaré fent una mica d'atrezzo, no? L'embotada va del tas de vins novells, però també va amanit amb la cercavila dels castellers vestits a l'antiga, hi ha música, és a dir, hi ha un munt de coses que acompanyen el tema del vi i jo seré una d'aquestes coses que acompanya, que estaré fent dibuix en directe amb un cavallet allà assegut a mig de la plaça perquè la gent, mentre estigui tastant els vins, pugui veure com avança el dibuix de la situació, és a dir, de la festa, de la gent, de la plaça, de com és un dibuix dinàmic. Molt bé, i després això ho podrem veure, ho publicareu a xarxes o alguna cosa? Sí, sí, clar, clar, ho publicarem a xarxes, però trobo que l'interessant serà també que la gent vagi veient com avança, no? Mentre estàs dels vins. Escolta'm, ja m'he vist el programa una mica de l'embotada i els il·lustradors heu conquerit el programa. Hi ha moltes coses relacionades amb la il·lustració. Hi ha un concurs d'il·lustracions que, de fet, el diumenge tothom qui ho vulgui podrà dibuixar una mica el que feies tu el dia abans, però penjar-ho a xarxes, optar a premis. Hi ha com diferents actes relacionats amb la il·lustració i el vi, no? Sí, sí, sí. Tots aquests actes han sortit de la barreja del món amb el vi i la il·lustració i l'Associació d'Il·lustradors de Tarragona n'ha organitzat uns quants més, com per exemple això que comentaves, no? El concurs aquest d'Urban Sketching, no? Que qualsevol persona que vulgui apropar-se a l'acte i dibuixar-lo, penjar el dibuix a xarxes, optarà, entrarà en un concurs i optarà en un premi d'un lot de productes gastronòmics. I a més, abans del cap de setmana pròpiament dit, també fan uns quants actes a l'antic ajuntament barrejant, no? Tertúlies, barrejant el tema del vi amb el tema de la il·lustració. Edu, veig que tens aquí una ampolla. Et veig ja... Què estàs? Per inspirar-te una mica aquí ja amb el tema embotada? Estàs a dir-la, quan acabés el conte l'obríem. Et sembla si, aprofitant il·lustració, vi, a veure si puc practicar una mica pel concurs aquest? Jo havia pensat presentar-me, sí. I si em pots donar quatre tips, anem a fer aquí una mica de masterclass de vi. Et sembla si fem cadascú el seu dibuix i després comparem notes? Sí. Tinc una proposta, per què no fem la mascota de l'embotada, a partir d'aquesta ampolla?
¿Cómo veus? No, perfecte, sí, sí. Sí, l'embotada, que sapiguem, encara no té mascota, així que ara aquí, en directe, dotarem aquest fantàstic Festival del Vi de Tarragona d'una mascota. Vinga, som-hi. Després d'hores de dura feina, tenim un resultat. Si vols, Edu, ensenyo jo primer el meu. No m'agradaria ofendre't, el meu talent, la veritat és que m'ha sorprès bastant positivament. Mira, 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 mira. La nova mascota de l'embotada, com ho veus? Jo li diria, no sé, té una mica pinta d'alcoholisme, em sabria greu dir-ho als organitzadors de l'embotada, però la veritat és que m'ha sortit una mica aquí perjudicat, aquest personatge. Li falta el nom, però ja el pensarem. Tu, Edu, com ho veus? Sí? A veure el teu. La meva també és una mica més fina que la teva, potser és dues horetes abans de la teva. A més, el detall de posar-li les espardenyes d'època, perquè recordem que l'embotada té aquest component de recuperar els temps d'abans. Té aquest component d'època, del tast dels vins novells que es feia un segle, dos segles enrere, dos i mig, de la part alta, els cellers de la part alta, vull dir, sí, té aquest rotllo. Nom? Se t'acut algun nom així en fred? No. Es pot dir no, doctor no, en plan James Bond, no. Edu, ha estat un plaer poder dibuixar amb tu, això no es pot dir cada dia, que es pot dibuixar amb un artista del teu calibre. Res, molta sort en aquesta embotada i que per molts anys més puguis vincular la teva obra en tot aquest món fantàstic del vi. Moltes gràcies. Doncs res, nosaltres ens quedem aquí amb l'Edu practicant una mica, a veure si em pot ensenyar quatre coses, perquè la veritat és que el resultat, en comparació al seu... Doncs què vols que et digui? Què vols que et digui? Crec que em falten unes classes. Jo em quedaré aquí practicant una mica. I res, ens veiem la setmana que ve amb una nova edició de Com la nit i el dia on tour. Que vagi bé. Hala, adéu.